El magazín Prop de tu estrena nova temporada al peu del carrer des del Marín de Barraquetes, on hem conegut més a fons la seva història i a la seva gent. Pel plató improvisat als carrers del Marín de Barraquetes han passat el seu alcalde Jordi Sant Jaime, qui ens ha contat la història, ens ha parlat de la seva platja i la seva gastronomia. El regidor d'Esports i Noves Tecnologies, Ivan Peruga, ens ha parlat de tot el que fan per l'esport, l'esport del qual poden gaudir en el Marín de Barraquetes i quines facilitats tenen sobre les noves tecnologies. En el primer programa de temporada de Prop de tu que s'ha fet des del Marín de Barraquetes, també ens parlarem del seu col·legi, el CEIP Marín de Barraquetes, que amb 50 alumnes, Vanessa Fernández, membre de l'AMPA, ens assegura que no paren de ser creatius i apostar per una bona educació pels seus fills i filles. Altra part important que va tindre lloc a este primer programa fet des del Marín de Barraquetes van ser els comerciants, que per a parlar-nos d'ells tinguérem el seu representant, Santi Escrivà. I per a finalitzar el programa parlarem amb Carles Serrano, president del Club de Frontaners i president dels Festers d'este 2020. A més, hem pogut gaudir de reportatges com la de l'exposició de Rafael Armengol, en la que poguérem parlar amb ell i estiguérem al costat dels bombers del Sira per saber com és el seu dia a dia. A més, els espectadors podeu participar a través del nostre Facebook Ribera Televisió, deixant els vostres comentaris i interactuant amb nosaltres.